L'aula virtual ofereix dos tipus de pissarra per a interactuar amb els assistents. Una és la pissarra del professor. Per defecte, en qualsevol presentació pot fer ratlles. Per exemple, així marquem esta, seleccionem l'eina del llapis. Esta és per a moure'ns i aquestes són les eines d'escriptura. En aquest cas, la del llapis, doncs puc fer les marques que considere. Una volta fetes les marques, podem esborrar-les, només d'esta diapositiva. Què passa? Que si volem escriure sobre un fons blanc haurem d'incloure en la presentació de diapositives una diapositiva blanca o haurem de crear una presentació estrictament amb diapositives blanques. Així tenim el cas en què podem escriure en una diapositiva blanca. Si el professor vol, a més d'ell, pot escriure també l'alumnat. Com ho fa? Doncs activa la pissarra multiusuari. Veieu que canvia la icona i ara un alumne, com per exemple este, a més de veure el que ha escrit el professor, podrà seleccionar el seu color, un color diferent per exemple, i escriure. Un altre alumne, el mateix, selecciona un altre color si vol i pot escriure. I podem fer un treball col·laboratiu. Quan el professor considere que ha acabat la pissarra multiusuari, la desconnecta d'ací.